I el cas Nóos, avui han finalitzat els interrogatoris de la branca valenciana i també de qui va ser consellera delegada de Madrid 2016, Mercedes Cohen. També ho ha fet la dona de Diego Torres, Ana María Tejero, amb un interrogatori rècord de només uns minuts. En l'aire queda quan ho farà la infanta Cristina. El que segur, Núria Poya, bon vespre, és que demà ja no serà. Bon vespre. Aquesta és l'única certesa que tenim hores d'ara. La infanta Cristina no declararà demà. La magistrada Samantha Romero ha decidit tornar al calendari inicial de declaracions després que l'advocat que havia sol·licitat el canvi ja s'hagi reincorporat a la causa del cas Nóos. Així doncs, la infanta Cristina serà la darrera en declarar en el torn dels acusats. Ho hauria de fer previsiblement divendres dia 26 de febrer, però la data no està confirmada. La magistrada vol anar dia a dia, declaració a declaració, i l'únic que ha confirmat avui és que el judici es reprendrà dimarts amb la declaració de Diego Torres, que es preveu que s'allargui al manco un parell de dies. A continuació seria el torn d'Iñaki Urdangarín i quedarien pendents l'exassessor fiscal Salvador Trinxet i la infanta Cristina. La infanta Cristina i Iñaki Urdangarín s'acomiaden de la premsa fins dimarts que ve, dia en què reprèn el judici. Ell ho fa sense saber exactament quan haurà de declarar, tot i que tot apunta, com diu el seu missem. Sabemos cuándo van a declarar la infanta. I això, segons el calendari inicial, el qual s'ha decidit tornar avui, serà divendres de la setmana que ve, dia 26 de febrer. Dependrà, però, de com transcorr la setmana. Només queden quatre acusats per declarar: la infanta, Salvador Trinxet, Diego Torres i Iñaki Urdangarín. Interrogatoris d'aquests dos darrers que es preveuen ben llargs, ja que el manco, segons la defensa de Torres, aquest té la intenció de contestar totes les preguntes de totes les parts. Sí, sí, señor Iñaki Urdangarín y Diego Torres, yo creo que van a ser unos interrogatorios largos en los que efectivamente van a responder a todo el mundo, que es lo normal y es lo lógico. Cuando alguien se quiere defender, es lo lógico, ¿no?, responder a las preguntas. De fet, la idea del tribunal era començar ja demà amb les declaracions de Torres, però a petició de la Fiscalia, a la qual s'han adherit les altres acusacions, serà dimarts. Señora, estaba previsto un interrogatorio de don Diego Torres que se iniciase el martes que viene. Y a tal efecto necesitamos tiempo para prepararlo. Una concessió que fa que les sessions siguin a partir de llavors de dematí i hora baixa. Si no, tendríamos que habilitar la semana que en principio estaba prevista, que no tenía señalamiento, o sea, que no estaba prevista para señalamiento, y eso también podría suponer mayores complicaciones en el supuesto de que tengan señalamientos. Tot perquè els interrogatoris als testimonis, prop de 370, comencin la data assenyalada, el 8 de març. La jornada d'avui, la vuitena, ens ha deixat entreveure que la figura d'Iñaki Urdangarín va ser la clau perquè els ajuntaments de València i Madrid contractessin l'Institut Nóos i la seva hereva, la Fundació Cultura, Esports i Integració Social. Tant el vicebatle de València, Alfonso Grau, com l'exdelegada consellera de la candidatura Madrid 2016, Mercedes Cohen, han assegurat que el marit de la infanta era garantia de solvència. De fet, Cohen ha assegurat que era inviable fer un concurs públic per aconseguir una persona que és única. Per seva, Alfonso Grau ha assenyalat per primera vegada l'exbatlessa de València, Rita Barberà. I la jornada també ens ha deixat la declaració més curta que portem fins al moment. Un minut ha necessitat la dona de Diego Torres, Ana María Tejero, per assegurar que és innocent. Estoy nerviosa y prefiero contestarle solo a él, si no hay problema. ¿Esos hechos que se le imputan son verdad o no lo son? No, para nada. ¿Usted tenía capacidad o adoptó algún tipo de decisión en el seno de los hechos por los que estamos hoy aquí? No. Ninguna cuestión más, señoría. Gracias. Això és tot el que ha donat de si la declaració d'Ana María Tejero. La Fiscalia li atribueix 9 delictes i demana per ella 2 anys de presó, però la dona de Diego Torres només ha respost a les preguntes del seu advocat per dir que no ha comès cap delicte. Just abans d'ella ha declarat l'exconsellera delegada de Madrid 2016. Mercedes Cohen ha explicat que Iñaki Urdangarín va contactar amb ella el 2006 per proposar-li una col·laboració activa amb la seva fundació en vista a la candidatura de Madrid pels Jocs Olímpics de 2016. D'aquesta conversa va sortir l'abril del 2017 una reunió a l'Ajuntament amb els dos exsocis per abordar el projecte. Cohen ha dit a més que no era viable fer un concurs públic per a aquest projecte. La singularidad también de las personas que mantienen las relaciones y la confianza, no se pueden escoger otras. Mireia Lizandra ya había trabajado también, igual que puedo hablar de que don Iñaki era conocido en el mundo olímpico. Por lo tanto, no se puede hacer un concurso
per a una persona que és única. També ha declarat avui l'exvicebatlle de València. Alfonso Grau ha començat desvinculant Rita Barberà de les negociacions per l'organització dels València Summit, però ha acabat dient que l'exbatlessa ja havia parlat amb Iñaki Urdangarín quan ell va comentar-li el projecte que li havia presentat l'Institut NOS. Mira, hemos visto en la Fundación esta propuesta y te lo digo, en fin, para que conozcas. Y me dijo, ah, sí, hace unos días o hace una semana, no recuerdo con precisión el tiempo, estuvo aquí conmigo el señor Urdangarín y le dije que me parecía una cosa que pintaba bien. També ha acabat de declarar avui l'exsecretari autonòmic d'esdeveniments de la Generalitat Valenciana. Lluís Lobón ha assenyalat que l'any 2004 Iñaki Urdangarín va oferir per carta al llavors president de la Generalitat Valenciana, Francisco Camps, organitzar una cimera internacional, un esdeveniment molt semblant als València Summit que es van celebrar posteriorment. Bien, la única qüestió que les agradezco... La setmana que ve serà intensa, declararan els pesos pesants del cas NOS. Per això i perquè no us perdeu ni un detall, IB3 Televisió oferirà una programació especial i retransmetrà en directe el judici.